A la Mare de Déu de Agres li se atribueixen un fum de miracles. El més famós va ser quan li va posar el braç a un pastor que no el tenia. Antigament, ací dalt de Mostrovem, es guardava la neu que per l'hivern anaven almacenant-la i d'estiu la repartien per totes les comarques de la Rodalia. Avui en dia ja no n'hi ha neu, però vos puc assegurar que l'àvia de Mariola segueix ixint fresqueta, fresqueta de veres. Estem a la comarca del Comtat, en el xicotet poble de Agres. Depèn de la comarca on ens trobem, els pimentons es diuen pebrots, pebreres o bajoques. Hem vingut a este vell paratge de la Serra Mariola. Aquests xics de la Pensió Mariola ens preparen unes bajoques farcides espectaculars. Agres és un poble de cases apinyades i carrers en gran pendent. De fet, hi ha un desnivell de més de 100 metres des de la part baixa del poble fins la més alta, que és on es troba el conegut Santuari de la Mare de Déu. Pomes, bresquilles i ameles són productes molt característics de la zona, però a banda de la seva agricultura, a la Serra Mariola sempre han presumit d'elaborar embotits excel·lents. Bueno, l'embotit, de moltíssimes maneres. Moltíssimes, fregit, torrat a la brasa, guisat en una olleta, en uns arrossos, en paella, un almorzar de fira, que és la llonganissa, la xulla, la botifarra, la salxitxa, el xorís... Són plats típics d'ací, de la fira de Cocentaina. Este és el secadero que tenim la sobrassà, que està a una temperatura i a un grau d'humitat, en el qual, perquè ella tingui un procés de curació, este tipus de cuixot és un cuixot de bodega que té normalment 18 o 20 mesos, que és de molt bona qualitat. Avui visitem el restaurant Pensió Mariola, a Agres. Pensió Mariola, ja hem arribat. La Pensió Mariola és una de les cases que donen solera a la restauració valenciana. Un negoci familiar que no ha perdut mai la seva pròpia identitat. Va ser en plena Guerra Civil quan la senyora Virtudes Francés va fundar esta casa. Avui en dia són els seus nets, els germans Antolí, els que s'ocupen del bon fer d'esta casa. Vaig a presentar-los a Marcos Antolí. Com estàs, Marcos? Molt bé, i tu com estàs? M'alegre de veure't. Avui anem a fer unes bajoques farcides. Porten pimentó verd, pimentó roig, ceba, tomaca, all, un magre picaet de cerdo en un poquet de julivert i arròs. Bé, Marcos, doncs vaig a deixar-te i que seguisques fent-nos aquestes bajoques espectaculars. Anem a enxupar el foc, posarem un poquet d'oli, posarem un poquet de sal, perquè quan posem la ceba no mos esguite. Posarem la ceba perquè vagi pochant-se un poquet. Una volta que ja el tenim ja sofregit un poquet, llavors estirem el pimentó verd, el pimentó roig i posarem la tomaca. Posarem també l'all i quan ja el tinguem algo fregidet, llavors dividirem el magre. Añadim el magre picat. Vale, ja el tenim ja, això ja preparat, amb molt falta. Añadir l'arròs. És un arròs bomba, que aguanta doble millor, i amb que se'n passem després de la cocció, no passa res. Li posarem safrà o colorant perquè l'arròs no mos se quede blanc. Aquest és un colorant que porta el safrà. Llevarem foc, perquè ara no mos interessa que l'arròs sols es mescle i ja està. Ara l'important és provar-lo, perquè sempre paren molt dolç. I després les bajoques, quan no les posem sal en ningun puesto, ni res, l'important és que estigui sentidet o, si no, és molt sols. Vale, doncs ara ja el tenim, apaguem el foc i és l'hora de començar a curar-lo dins de les bajoques. Les bajoques s'agarra i es tira la corda de dalt,
Es prou difícil, ¿eh? Le llevem el coret, le llevem les pepites, ja anem a omplir-los les bajoques. Poso el paper del bal perquè no s'esclafen elles i a l'hora de poder treure-les puguen agarrar-les, o si no, es trenquen totes. Posem la tapadora, agarrem el perol que tenim així i anem col·locant les plantaetes, una, ara omplim una altra, ara agarrem la cassola, la fiquem al forn a 270 graus. Durant una hora, hora i quart, segons com estiga la bajoca, si és molt gorda, si és molt primeta. Com veureu, no té gens de caldo la bajoca, no li hem posat res de caldo, entonces es cobrà l'arròs dins de la bajoca del caldo que treu la bajoca. Bé, ja ha passat l'hora, anem a veure com estan les bajoques. Anem a veure. Vale, ja estan bones. I hem deixat un ratet que ja l'hem repat jo, que per poder treure-les. I ara, molt de cuidado, les deixem en el plat. Veu? En seguida cau la tapadora. Ja que anem molt de cuidado. O si no, mos se trencarà tot. Vale, ja tenim ja la bajoca ja farcida, ja feta. És l'hora de servir-la a la taula. Perquè el client la degusti. Bon profit, Joan. Moltíssimes gràcies, Marcos. Vindre d'estar ací es converteix en un viatge per la història de la cuina popular de la comarca. El vi que anem a regar les bajoques és un laudum de bodegues Bocopa, en tres tipus de raïm. Porta, Cabernet, Merlot i Monastrell, que és l'autòctona d'Alacant, en 16 mesos de barrica. És un vi que la madera està molt ben integrada dins del cos del vi, afrutat i en un final de regust un poquiu àcid. Ideal que contrastarà en esta bajoca farcida. Che, que bo! Preparar bajoques farcides és molt senzill. Marca us ha ofegat la ceba i l'all i ha afegit després una pebrera roja i les altres verdes. Això sí, ben trossejadetes. Quan la verdura ja està tendra, ha completat el sofregit amb la tomaca i la carn picada i ha cuinat el conjunt amb la paciència que la cuina requereix. Abans de farcir les pebreres roges, s'ha d'abocar l'arròs i pegar-li una volteta en el foc, aprofitant aquest moment per donar-li a la preparació el punt de sal desitjat. El secret d'unes bones bajoques farcides és enfornar-les a una temperatura elevada, embolicades amb paper d'alumini perquè no es cremen ni es trenquen en treure-les. Una horeta més tard ja podrem assaborir-les. I si és amb la companyia d'un vi alacantí com l'Àudium Negre, millor que millor. Bon profit, Joan.